El consum envolta les nostres vides i els més petits no n'estan exclosos. Per tant, és important que els joves aprenguin què significa consumir, quines conseqüències té i, en definitiva, que reflexionin sobre els seus propis actes de consum. Aquests són alguns dels objectius que ofereix l'Agència Catalana del Consum a través de l'Escola del Consum de Catalunya. Aquest organisme es va crear l'any 2003 i des de llavors ha anat creixent per oferir una educació en el consum a través de tallers participatius i dinàmics que conviden els escolars a adoptar una visió més crítica, activa i responsable del consum que exerceixen cada dia. Els tallers tracten temes tan diversos com el llarg camí que segueix la roba fins a arribar a les nostres mans, la sostenibilitat en el consum de l'aigua o la compra per internet. Aquestes activitats, a més, van dirigides tant a alumnes d'educació primària com secundària, cicles formatius i educació especial. I per a aquelles escoles que no es poden desplaçar fins a la seu central de Barcelona, l'escola disposa d'un grup itinerant d'educadors que viatja per tot el territori per tal de cobrir la demanda de les escoles d'arreu de Catalunya. Jo crec que el treball que es fa des de l'escola és molt important perquè si els escolars s'identifiquen com a agents actius del consum a la societat dels consumidors, poden no només tindre elements de coneixement, sinó, a més, reflexionar de quines accions i de quines formes de vida volen fer, individual i col·lectivament, per tal de tindre i de construir un món que està ple d'incerteses, però que de ben segur que ha de ser més just, més equitatiu i més sostenible. L'Escola del Consum, però, no només es dirigeix als escolars, sinó que també pretén involucrar la comunitat educativa i els pares i mares a través de xerrades i seminaris. Per altra banda, l'escola disposa d'un grup de recerca que estudia els hàbits de consum dels joves, mitjançant enquestes i un contacte continu amb ells a través de l'escola. D'aquesta manera, cada any es publica un estudi relacionat amb els hàbits de consum dels joves catalans. La innovació, però, tampoc queda de banda. Gràcies als estudis realitzats, cada any s'actualitzen els tallers ajustant-los a les necessitats canviants dels joves i es proposen noves vies per fer arribar l'educació en el consum d'una manera més entenedora. Estem preparant també un espai interactiu amb internet perquè el mateix professorat pugui treballar i inclús un projecte que es diu En Família, que el que vol és que treballem tots alhora, és a dir, els joves, amb els pares, amb els mestres i amb l'agència, a través d'internet puguem treballar amb xarxa i participant tots plegats d'aquesta educació en el consum. Per tant, la nostra proposta s'adreça realment a tota la societat, a la comunitat educativa, però en el fons treballant amb els pares, amb els fills i amb els mestres estem treballant amb bona part de la societat catalana.